DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Hola a tothom, benvinguts al nostre espai musical dins de la Diari, dedicat al món dels DJs. Avui tenim un gran programa preparat per a vosaltres. Primer comptarem amb la col·laboració habitual de Mike Platinas, que ens parlarà per segon dia consecutiu sobre la intel·ligència artificial i el seu impacte en el món de la música i dels DJs. També tindrem la participació especial del DJ JM Sánchez, que compartirà amb nosaltres alguns clàssics de la música de ball i ens portarà en un viatge a través dels millors temes que han fet ballar a generacions senceres. Per descomptat, no podem deixar de banda les novetats musicals. Com les properes 3 setmanes no farem aquest espai a causa d'una programació especial per a les eleccions aquí a Lleida TV, m'agradaria parlar del Lleida Airport Remember Festival, que es celebrarà dissabte 20 de maig a l'aeroport d'Alguaire. Aquest esdeveniment serà el primer Remember que tindrà lloc en un aeroport i estic segur que serà una experiència única per a tots els assistents. El festival començarà a les 18 hores i acabarà a les 6 del matí, amb una nit plena de música i de diversió. Hi haurà vocalistes en directe com Guillem Soler de Buos, Remember Experience, Marian Dacal, B2B amb Eva Martí, Sensitive Wall, Tony Tex del grup Rio, així com instruments en directe amb Ricky Vive, Astrid Torrente, Dida Celo i Israel Oliver. A més, tindrem i gaudirem de les actuacions dels DJs com David Olear, Jordi Vélez, Ricardo F, Sergi Domene, Abel Almena, Javi Level, DJ Pilluli, Mónica X, Pepo WB, Dani BPM, Vicente Beleguer, Richard de Sistema 3, Rubén XXL, Moncho, David FI i DJ Serra, Mon DJ, el tribut a Big Ben a càrrec del meu amic i company José Lorenzo i el gran tribut que també farem el meu company Joseph i jo mateix Manel López a la mítica discoteca Wonder i que farem que sigui històric. Mencionar que per començar el festival tindrem un opening set a càrrec dels alumnes del CFGM de vídeo, disjockey i so de l'Institut Públic de la Caparrella. No us perdeu aquesta oportunitat única de gaudir de la música en un lloc inusual com un aeroport. Esperem veure's allà. I ara anem a la salutació d'una DJ de Lleida. Hola, DJs de Lleida, soc la Laura Bearca des d'Arbeca. Us envio una salutació molt forta des del nostre local d'assaig. Així que moltíssimes gràcies per la invitació. Un petonàs. Que vagi bé. Adeu. Laura Bearca, una gran DJ i gran professional als plats. I des d'aquí us animo a totes les DJs que ens envieu vídeos per poder posar al nostre programa, ja sigui saludant o expressant el que vulgueu, sobretot en el món de les DJs. Bé, ara nou track i col·laboració entre un dels DJs que més admiro, com és Fatboy Slim i Rita Ora, amb la cançó Praising You. Després tornem amb Mike Platinas. Tenia moltes ganes la setmana passada de parlar amb algú que és molt important, que és el Mike Platinas de la intel·ligència artificial, i ja vam parlar una mica, però ens vam quedar a mitges. Sí, perquè, primer, hola a tots, hola a totes, DJs de Lleida, els que veieu Lleida Televisió, i els que ens veieu posteriorment a YouTube, a internet. Hola a tots. La setmana passada, com tu dius, vam estar parlant d'intel·ligència artificial a la pista de les discoteques. Com ens imaginem nosaltres, quina previsió de futur fem, com pot influenciar, com pot impactar la intel·ligència artificial a les pistes. I perquè la pista estarà controlada per la intel·ligència artificial. Jo penso que sí. I avui farem una cosa semblant, però a les cabines. És a dir, com pot canviar el treball del DJ i com poden canviar les cabines, la música i la manera de punxar-la
utilitzant intel·ligència artificial. Quins canvis hi poden haver? Com ens ho imaginem nosaltres? Doncs mireu... Que ja comença a passar una mica el tema. Sí, home, clar. De fet, et dic una cosa. Hi ha ja una ràdio als Estats Units que es diu ChatGPT Radio. Hi ha una ràdio, crec que és a Buffalo, si no recordo malament, que funciona íntegrament amb intel·ligència artificial. O sigui que el sistema d'intel·ligència artificial se'n va a internet, busca dades sobre aquell artista o aquella cançó, fa un resum de 2 o 3 frases, i això està lligat amb una veu, una síntesi de veu hiperrealista, veu humana. Que no és una veu humana. No, és una veu feta amb intel·ligència artificial, però que el que diu són dades, és un text construït amb intel·ligència artificial a partir de dades d'internet. I per tant... Possiblement podria dir una notícia que està passant en aquell moment. Perfecte. No, això acabaran fent-ho, no tinguis cap dubte. Això està ja que es farà d'aquí 4 dies. Doncs el que fa és que presenta la cançó, dona dades de l'any de la cançó, de si va ser número 3, número 2, no sé què, de tal artista, que és del 4º àlbum, no sé què, del tal... Explica coses de la cançó, 2 o 3 frases, presenta la cançó i sona la cançó. I va tot automatitzat i tu sembla que estiguis escoltant un locutor o una locutora normal. I tot és automàtic. O sigui, això ja existeix a data d'avui. Per tant, passat això al món de les cabines dels DJs, als locals d'oci, a les discoteques, personalment vam parlar la setmana passada que primer era necessari, era imprescindible que la intel·ligència artificial tingués dades per poder treballar. Les dades, la forma d'aconseguir-les, bàsicament és amb càmeres, no? I jo sí veig la pista i la sala amb càmeres per, mitjançant reconeixement facial, la intel·ligència artificial pot reconèixer cada persona, cada client de la sala i saber quina cançó ha ballat el dia anterior, quina cançó li agrada, amb quins amics ha vingut, amb quines amigues, si ha resultat que ara... Et diré una cosa més. I si, igual que passa al Facebook, si aquell dia és l'aniversari de la Pepita... Sí, senyor! Molt bé. Pot sortir a la pantalla, avui és l'aniversari de tal. Exacte. I vam parlar el divendres passat precisament de que un dels llocs on la intel·ligència artificial podia agafar dades no era únicament a través de les càmeres de la sala, sinó també en xarxes socials d'aquella persona. Com dius tu, podràs saber això, que avui és l'aniversari, o venia, o jo què sé, doncs, coses d'aquestes, no? Detalls molt particulars de cada persona. Però clar, el més interessant d'aquí és a la que ens anem a parar a la cabina del DJ, perquè les sales que tinguin DJ humà, perquè algunes eren automatitzades, això ho vam explicar la setmana passada. Que també vam dir la setmana passada que possiblement seran ja les sales de més nivell o amb més infraestructura, més avançades, pot ser. Sí, exacte, efectivament, segurament serà així. I pensa que podrà fer una estimació de quines cançons han de sonar, quan i com. I li donarà suggerències al DJ. Dirà, mira, després d'aquesta podries punxar tal que el 35% de gent que hi ha a la pista li agrada aquesta cançó. I a més... Inclús igual surt una senyal en vermell com dient, has de posar aquesta. Probablement, O sigui, no obligarà, però sí suggerirà, però suggerirà amb tantes dades que tu saps que si punxes allò et funcionarà la pista. Per tant, serà interessant. I la IA, la intel·ligència artificial, tindrà una estimació del nivell global de satisfacció de la gent en temps real. Això és molt important. Inclús segmentat per edats o gèneres. Et dirà, la gent, aquesta cançó que posaràs li agradarà a la gent de 35 cap amunt, sobretot. O aquesta cançó que posaràs li agradarà sobretot a les noies, perquè les 3 cançons anteriors, les noies estan una mica apalancades i tal i que qual, i amb aquesta aixecaràs les noies i faràs que ballin més a la pista. T'explico? O sigui, tindrem un assistent molt útil a la cabina que ens indicarà dades a l'instant que ens ajudaran molt. I saps que d'aquestes coses que em venen a mi, Mike? Sí. I que m'agrada tallar-te per això. Però jo crec que també, igual que als 80 i 90 hi havia sales que unes eren més de música espanyola, unes altres eren més de rock, unes altres eren més de màquina, unes altres... que ara està una mica més barrejat,
Igual tornarem una mica a aquest tema, perquè serà... Tota la gent s'ajuntarà al local per sentir un tipus de música. És impossible posar la música de cadascun. Doncs podria portar una especialització. Sí, podria portar una especialització. Però atenció, tot això que estic explicant, la gràcia d'això és que serà personalitzat o customitzat per cada local. Hi haurà un know-how, un coneixement general, però hi ha una part important que serà concret d'aquella sala, perquè, clar, no és igual una sala de 300 persones a Lleida que una de 3.000 a Amsterdam, a Holanda. Clar. No és el mateix tipus de públic, ni el mateix tipus de local, ni la mateixa música, ni s'ha de punxar a la mateixa manera, ni al mateix moment, o sigui, per tant, això canviarà. Per tant, cada IA, que és la gràcia, cada intel·ligència artificial, aprendrà del teu propi local, de la teva pista. I cada local, cada sala tindrà el seu propi coneixement per fer funcionar la sala el millor possible. Per tant, I a més, l'intel·ligència artificial suposo que aprendrà sessió a sessió de com funciona aquella sala. Exactament. És que aquí està la clau d'història, que serà tot molt customitzat. Per tant, la mateixa situació... És que estic llegint unes xuletes, uns apuntes que m'he fet abans de parlar, perquè per tenir una mica idees per comentar-vos, no? Una mica d'ordre. Sí, una mica d'ordre. Per tant, hi entraran factors com que un DJ concret, per exemple, pot ser líder d'opinió a la seva zona geogràfica, si té un programa de ràdio, si fa podcast, si també és youtuber, etc. No? I clar, no és el mateix que això sigui així que no sigui així, que sigui un DJ més discret, m'explico? Per tant, tots aquests elements jugaran en positiu per tenir més i més i més dades per personalitzar les suggeriments que et farà la intel·ligència artificial a l'hora de punxar la música. I inclús això permetrà que si el mateix local canvia de DJ o no canvia de DJ, doncs la situació serà diferent. M'explico? Perquè aquí és on entrarà, agafarà especial importància al carisma del DJ. Perquè sí que una part la farà la intel·ligència artificial, però el que marcarà la diferència entre un local i el del costat, ja que els dos tenen intel·ligència artificial, és que en una hi ha un DJ que té una personalitat, un carisma, un nivell, una professionalitat, i a l'altre, doncs, un nivell més baix. És a dir, dit d'una altra manera, el factor humà, intueixo que seguirà sent molt important. Amb tot i el recolzament de la intel·ligència artificial. I una de les coses que crec que pot passar al futur més immediat pot ser, i jo no sé per què encara no ho fan, perquè jo crec que ja és possible, però que un artista top digui aquest dissabte a les 2 de la nit presentaré la meva nova cançó. Home, clar! En temps real. Clar. Per internet al mateix temps a milers de llocs al món, milers de locals al món a la vegada. O que almenys surti amb un apartat o amb una carpeta a tal hora, a les 2, perquè no sigui una cosa que hagis de tallar la sessió, sinó que a les 2 sortirà la nova cançó del Bob Sinclair. I hi haurà la possibilitat, probablement, això estem especulant, estem fent una imaginació del que pot ser el futur, de que cada local li enviï un report, uns resultats a l'artista, a canvi que ho ha presentat, que ha comptat amb tu per presentar-ho, de la reacció en temps real de la gent. Anonimitzat, és a dir, no Maria, sinó del públic que hi havia, un 23% li ha agradat molt, un 30% no sé què, i un 10% ha aixecat els braços i un no sé què. M'explico? De manera anònima, perquè ell té uns percentatges del nivell d'impacte en el públic de la cançó que està fent, per exemple. I després, a l'hora de preparar la sessió? Sí, a l'hora de preparar la sessió podrà ser molt divertit, perquè tu li podràs dir agafa'm la veu de l'última cançó de tal artista, barreja amb l'instrumental de tal altra, que són dues cançons que em funcionen molt bé, fes-m'ho, i ell farà pipa, et donarà el resultat, diràs sí, però la veu m'agradaria que estigués un pèl més alta de volum, de posar volum. I posem una mica més de base al començament. Sí, senyor. Exacte. Tu li podràs donar indicacions per perfilar allò que ell et proposa al teu gust personal, com a professional, com a DJ, però acabarem
penso, intueixo que acabarem amb que la intel·ligència artificial, que ja ho està fent ara, extraurà la veu d'aquesta cançó, el teclat de l'altre, el baix de l'altre, la bateria de l'altre i farà... I tu podràs fer-te uns mashups espectaculars en el moment clau de la sessió, per exemple, durant 4 minuts, amb les 4 cançons que millor funcionen de tota la nit, barrejades al mateix temps amb una cosa única que no tindrà un altre local i que la gent farà uau! Perquè, a més... I que a més no l'hauràs fet tu, ni l'haurà fet un productor famós, sinó que te l'haurà fet a mida la intel·ligència artificial, que és el que està passant ara, que pots agafar la cara de qualsevol i posar-li el cos de Terminator. Sí, senyor. Per tant, es crearà una quantitat virtualment infinita de noves obres musicals i noves creacions i la creativitat humano-màquina es dispararà. Hòstia, aquí ja m'està anant la olla molt, eh? No, Mike, és que a mi em passa el mateix, perquè ara mateix jo estic pensant, estic convençut de que arribarà un punt de que com hi haurà tanta història, hi haurà gent que crearà algo nou, vull dir, algo nou. Igual farà sessions amb música clàssica, amb una base house, o òpera. Clar, però és que pensa que a partir del moment que tu li puguis donar les ordres i demanar-li les coses amb llenguatge natural, que és el gran salt actual de la intel·ligència artificial, és que li pots parlar amb llenguatge teu. Ara està teclejat, però d'aquí a ja serà parlat. Escolta, fes-me no sé què, i t'entendrà perfectament. De fet, els assistents de veu ja ho fan, això, que passa que serà això, però molt més potent. I això ho tenim a la cantonada. Però tingues en compte de que la intel·ligència artificial serà una intel·ligència que ja et coneix a tu. I ja, abans de que tu li demanes, te dirà, jo crec que avui et fa falta aquesta història. Sí, en base al teu comportament anterior. A l'experiència que ha tingut amb tu. A l'experiència que ha tingut amb tu, perquè, clar, una de les característiques de la intel·ligència artificial és que extreu patrons matemàtics de casos reals. Casos reals són el que tu has fet durant les sessions anteriors, el que ha fet la gent a la pista a les sessions anteriors, extreu patrons matemàtics, els combina i va perfilant i sofisticant el seu algoritme, que és dinàmic i que va evolucionant, i acaba donant un resultat, que en aquest cas el resultat és tant modificacions de la música a nivell creatiu com suggeriments que et pot fer tu, com estadístiques de tot tipus, etc. Per tant, tindrem una eina superpotent que... El més interessant de tot això és que això no passarà d'aquí 100 anys, ni 50, ni 40, ni 30. Això està aquí mateix. És a dir, si tot va bé i no ens morim abans, tu i jo ho veurem. Mike, tu saps què ens passarà per la dreta quan menys ho pesem? Saps què passarà per la dreta? La intel·ligència artificial, abans del que pensem, estarà allà al davant nostre, eh? Sí, però espero que estem al lloro i pendents i que avancem junt amb la tecnologia. Jo m'estic esforçant molt perquè això passi així. De fet, jo ara estic dedicant a programar o entrenar GPT 4.5, porto un temps ja fent això, de manera que és el tema al que jo estic treballant ara. O sigui, penso que el futur passa sí o sí per la intel·ligència artificial i hi ha dos camins. O t'adaptes, avances, evoluciones i aprofites totes les possibilitats que et dona, o la negues, li tens por i et quedes enrere. Però Mike, tu et veus amb 90 anys punxant el Mike Bionic? Hòstia, aquesta és una molt bona pregunta. Jo em veig amb 90 anys punxant temes dels 80 amb intel·ligència artificial i fent versions supervirgueres. Jo sí. I tu? I estic convençut que hi haurà un munt de gent jove que li agradarà. Que li agradarà. Però la pregunta és, tu et veus amb 90 anys punxant amb intel·ligència artificial una versió del Blue Monday de New Order? Claríssim. Que t'ha fet expressament per tu? Seguríssim. Sí o no? I tant, i tant. Doncs saps què? Home, Mike, avui en dia que em toca treballar cada cap de setmana, jo fa 35 anys no hauria dit mai Mike de la vida que estaria encara punxant i aquí estem. Veus? Escolta'm, doncs fem una cosa, t'emplaço o sigui, ens retrobarem quan tinguem els 90 anys i recordarem aquesta conversa. Vinga. Fet? Mike, tu saps que
diversos programes, però aquests 2 programes que hem parlat de la intel·ligència artificial els veurem d'aquí 10 anys i direm, doncs aquí hem encertat, aquí no. Vam encertar amb això, amb això, amb això. Vam encertar amb el 90%, hi ha un 10% que no. Això direm, ja veuràs. O tot el contrari, no ho sabem. O tot el contrari, exacte, no ho sabem. Mike, com sempre. Un exercici d'imaginació molt divertit i molt interessant, penso jo, però jo intueixo que encertarem bastant, Intueixo que sí. Ojalà. Molt bé. Vinga, Mike, moltíssimes gràcies. Una abraçada, gràcies per tot a tots i per aguantar la xapa. I ens veiem el proper divendres. Gràcies, Manel. Adéu, Mike. Adéu, maco. Mike, no marxis. No marxo. Escolta'm, que hem dit que la setmana que ve, la setmana vinent no tenim programa perquè estem amb el temps aquest de les eleccions. És cert. I hauríem de parlar de política i tu i jo de política... No. Millor que no, no? No. Bueno, ens veiem d'aquí molt pocs dies, o sigui, molt aviat, i seguirem parlant de moltes coses molt interessants. Exactament. Després de les eleccions, quan passi el període d'eleccions, retornem, no? Vinga. Adéu, macos. Adéu. Ara sí. Adéu. Ara sí. Adéu. David Guetta, sempre ben acompanyat i, a més, aquesta vegada rescatant un clàssic del dance. I parlant de clàssics, J.M. Sánchez. Hola amics, una setmana més aquí amb tots vosaltres per compartir un parell de minuts musicals. Volem felicitar aquesta setmana al pioner de la música electrònica Giorgio Moroder, que el passat 26 d'abril va complir 83 anys. Ha treballat amb alguns dels noms més importants de la música, inclosos Barbara Streisand, Elton John, Cher, Janet Jackson i David Bowie. Persona clau en el progrés a la fama de Donna Summer i responsable d'algunes de les bandes sonores més clàssiques com poden ser Scarface, Midnight Express, Top Gun, Flashdance, i per acabar també us recordarem la seva creativitat en l'àmbit dels esports. Us deixem amb un número 1 en el Regne Unit al 84 amb Philip O'Kell, component de l'agrupació The Human League. Parlem de Together in Electric Dreams.
Continuem amb el rellotge del temps, parlem de Black Box, agrupació musical formada a finals de la dècada dels 80 a la península italiana i sent un dels principals projectes de l'Italo House de l'època. El seu primer senzill va ser Right on Time i va ser el seu major èxit, no tan sols al seu país natal, sinó en el món sencer. Al 1990 van llançar l'àlbum Dreamland, guanyador del disc d'or als Estats Units i Gran Bretanya utilitzant vocals samplejades amb Martha Weiss, membre del duo The Water Girls. Anem a escoltar el senzill d'aquest LP que va ser el número 1 de les llistes americanes l'any 91, un 4 de maig. I com sempre, després del segon tema musical ens acomiadem de tots vosaltres dedicant aquests minuts als 80 i als 90. Bon cap de setmana en cabina, J.M. Sánchez. Grans cançons que ens han fet ballar i que avui encara ressonen a les pistes de ball. Com tots els divendres han sortit moltes novetats, com uns quants vídeos que ha tret a la vegada Thalia, nova cançó de Texas, Muse, Sophie Ellie Bextor, Bananarama, Moraz, Álvaro Soler, Efecto Pasillo, Tizione Ferro, Galantis. Nosaltres marxem i com ja he dit abans, nosaltres tornarem el dia 2 de juny amb més col·laboradors, més música, novetats, notícies, tot el que pugui tindre a veure amb els DJs i sobretot amb la música. Jo des d'aquí m'encantaria poder transmetre la energia positiva, les ganes de sentir música i com sempre us dic, balleu tant amb la vostra família, amb els vostres amics, a casa o bé al local on us posen els DJs la música que us agrade. Com sempre, gràcies. Adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.